La discogràfica Més de 1000 va néixer fa 5 anys per a donar suport especialment als grups novells i en l'actualitat edita 69 discos. És, per tant, el segell valencià que més discos trau a l'any. Entre altres, bandes ja consolidades com Tardor, Pepet i Marieta o Rapsodes. Ens hem colat al seu estudi per a veure per què han conquerit tants músics de la comunitat. Què estem fent així? Si estem equivocats o mare Earth. El que senten és Candela Ruig i ho fan gràcies a Més de 1000. El batec del teu cor. El seu reggae valencià ha captivat la discogràfica, que ja prepara màquines per a gravar el primer EP. No només això, en els propers dies llançarà per internet una proposta que busca mecenatge per a l'edició. Tot un seguit de coses que són les coses que els grups necessitem per a donar-se a conèixer. Les instal·lacions de Benissaneu fan fum. Els que entren ara són la Ranamanca i la seva rumba de la Plana. El seu dia, després d'estar en diversos grups, em vaig donar compte que no hi havia algú que treballara de forma concreta en els grups, tot el procés, des de la gravació a l'edició, a la promoció d'un disc. 6 de cada 10 treballs que editen són en valencià, però davall este segell sentim també el castellà, l'anglès i fins i tot el wolof. Està en constant contacte en revistes, en televisió, en ràdios. No és el mateix que si vaig jo, per exemple, que no el conec de res, i dic, ei, escolta el meu grup. 5 anys de fruits que celebraran dissabte a la nit a Benissanó amb un concert especial. Presenten disc 4 grups.